Soc el Josep, tinc 24 anys i soc tècnic y editor. Me llamo Daniel, tengo 23 años y soy cámara y editor. Soc el Pep Domena, 52 anys, soc reporter i tècnic de so. Soc el Jordi, tinc 30 anys, soc càmera i editor. Iepa! Soc el David, tinc 26 anys i soc tècnic de so i càmera. Soc la Meritxell, tinc 29 anys, soc presentadora i càmera. Soc la Montse, tinc 46 anys i soc reportera i presentadora. Soc Anna, tinc 28 anys i soc presentadora, editora i de tant en tant càmera. Espera't un moment! Soc el Rubén, tinc 32 anys, soc editor, càmera i de tant en tant presentador. Ups, encara queda algú! Vine, vine! Soc la Montse i soc la coordinadora de la pinya.